En aquest tutorial veurem com gravar la nostra presentació amb Google Meet. El primer pas consisteix a desactivar l'opció de configuració que ens trau de les reunions si estem uns minuts a soles. Ho podem fer desplegant les opcions amb la icona dels 3 punts i fent clic a Configuració. Obrim la pestanya de General i desmarquem l'opció de Surt de les trucades buides. Tot i que Meet ens avisa abans de traure'ns de la reunió, és recomanable desactivar-ho per a evitar eixir accidentalment. A continuació, hem de compartir la pestanya o la finestra de la presentació. Trobareu informació detallada sobre com fer-ho en els diferents programes de presentacions en els tutorials sobre com compartir una presentació en Meet. Una vegada hem compartit la presentació, despleguem el panell d'activitats i fem clic a Gravació. A continuació, premem el botó d'inici a la gravació. La finestra emergent ens avisa que hem de tenir el consentiment de tots els participants de la reunió per a gravar-la. Si el tenim o estem a soles en la reunió, fem clic a Comença. Al cantó superior esquerre de la finestra apareixerà una imatge que diu Grab. Quan comence a gravar, el fons del missatge canviarà del color gris al roig. Una vegada hem acabat la nostra presentació, tornem al panell d'activitats. Fem clic a Gravació i premem el botó Atura la gravació. Per últim, confirmem que la volem aturar en la finestra emergent. El vídeo resultant es desarà en la carpeta Meet Recordings del Drive de l'amfitrió de la reunió. Si els participants han escrit al xat de la reunió durant la gravació, en la carpeta també es crearà un fitxer de text amb els missatges del xat. L'amfitrió de la reunió i la persona que hagi iniciat la gravació rebran un correu electrònic amb l'enllaç de la gravació. Si la videoconferència s'ha programat mitjançant un esdeveniment de calendar, l'enllaç s'afegirà automàticament a l'esdeveniment. Per defecte, les persones invitades a l'esdeveniment podran visualitzar la gravació, però no podran baixar-la o compartir-la amb altres usuaris. Si és necessari, podeu revisar els permisos del vídeo en Google Drive.